Prepareu-vos. Anem a iniciar un viatge amb cadascun dels estats de l'ànima. Un viatge envers un mateix. Aquí només en trobaràs algun d'aquests estats, però n'hi ha molts més, perquè el ball de les emocions no té fi. El resultat d'això serà un coneixement millor i més profund de tu mateix. Aquí comença el viatge. Volví a sentir y a